L'Aleix és un alumne que surt de festa cada dijous. La seva màxima aspiració és treure un 5. Fa segon de carrera i encara no s'ha tret de sobre la síndrome de l'impostor. Quina ressaca que porto! D'altra banda, el Francesc va a classe de piano cada dimarts i dijous i va a classe de rus cada dilluns. El mínim que aspira és a treure un 9, també fa segon de carrera i té gran afinitat amb el professorat. Perdona, profe, quin has dit quin era el llibre de 300 pàgines que recomanaves llegir? De sobte, mentre són a classe, es produeix un fet inesperat. Bé, i ara, si no us sap greu, canviaré l'idioma para que m'entienda todo el mundo. ¿Algún inconveniente? Tant l'Aleix com el Francesc, igual que la majoria de catalanoparlants, es troben perplexos davant d'aquesta situació. Com a bons estudiants de la URB, saben perfectament què s'ha de fer. Queixar-me? Però si traig males notes, lo profe no sap ni de la meva existència. Qui sóc jo per a queixar-me? Vaja, l'Aleix considera que no té dret de queixar-se. El Francesc, en canvi, que és llest, espavilat i de bona família, pensa diferent. Sí, traig molt bones notes i em porto molt bé amb el professor. Ho veieu? Com que el Francesc és un xic aplicat, decidirà queixar-se. Queixar-me? No sigui cas que després me baixi la nota. La mare que els va parir. Sembla que cap dels dos farà res. El que no saben l'Aleix i el Francesc és que poden queixar-se d'una forma supersimple i totalment anònima. Pot fer-ho qualsevol. Només cal entrar a la bústia de Comissió de Política Lingüística i omplir aquest formulari. Com es fa? Primer entreu al web de la URB, urb.cat. Segon, cliqueu a Estudis. Tercer, cliqueu a Idiomes. Quart, cliqueu a Usos de les Llengües. Cinquè, cliqueu a Consultes sobre usos i drets lingüístics. I sisè, cliqueu aquí, a Tramesa de Consultes, Queixes i Propostes sobre Usos i Drets Lingüístics a la URB. I ja hi sou! No siguis com l'Aleix i el Francesc. Si creus que es vulneren els teus drets, posa una queixa.